els gorgs de Riells del Fai són un paradís natural a tocar de casa. Un espai que en els últims anys s'havia massificat i això ha obligat a posar-hi mesures. Se n'ha prohibit el bany i hi ha uns agents que fins i tot multen a qui ho fa servir. Avui coneixerem com és aquest espai i per què s'ha prohibit el seu ús. Qui té aquest espai? Home, té unes característiques que es donen molt en aquesta zona del prelitoral central català. Es veu molt en un espai molt reduït. És bàsicament la unió de diferents tipus d'ecosistema. Acostumen a ser en les fronteres entre diferents ambients, acostuma a haver-hi molta biodiversitat. I aquí tenim tot l'altiplà aquí sobre, que és el Moianès i se'n va cap a Osona i al Bages. Hi ha una gran zona de bosc i agrícola de molts i molts quilòmetres, així a 600 o 700 metres d'alçada. Tenim tota la Cinglera i tota la Plana del Vallès, també amb molts camps que és més de conreu, i el riu. O sigui, tenim l'ambient fluvial, les parets de pedra, els precipicis de pedra, molta massa boscosa i molta zona de cultiu. Per tant, això és molt bo per rapinyaires, amfibis, rèptils, petits mamífers. Hi ha molta biodiversitat. I el mateix amb les plantes. El fet que estiguem en un lloc bonic, que crida la gent i que els faci venir, com afecta aquesta acció humana, aquesta biodiversitat que hi ha? És una zona molt coneguda des de fa molt temps. Hi va haver un gran incendi l'any 94 i allà hi va haver 8 o 10 anys que la gent va deixar de venir perquè era tot gris i tot pelat i no tenien cant. Però a partir del 2006 o una cosa així es va tornar a massificar i va haver 3 o 4 anys molt, molt crítics aquí. A cada gorg, que potser hi ha 40 metres quadrats de superfície d'aigua o 100, doncs hi podria haver 40 persones o 50 amb animals de companyia, amb la música alta, passant tot el dia allà. I és llàstima perquè no és una piscina o inclús una platja que ja estigui molt antropitzada. És un entorn molt natural, hi ha zones de nidificació d'ocells, que si vas per allà amb els gossos sueltos, el gos tampoc no podrà evitar trepitjar o empaitar una cria d'ànec. Hi ha zones de caça de serps, per exemple, és molt fàcil veure-hi serps d'aigua intentant caçar capgrossos i peixos. I clar, i per rapinyaires, per roquerols, aquestes orenetes que fan els nius a les cingleres. S'ha notat l'acció d'aquests vigilants, aquestes prohibicions d'aparcament en els camins propers? Sí, o sigui, parlava d'això, hi va haver aquest any després dels incendis del 2006 al 2010, potser hi va haver molt de caos, quan va córrer la veu que aquí tornava a ser maco, i era fins i tot perillós perquè s'aparcaven llocs del camí, que llavors en cas d'emergència no hi poden passar els bombers o les ambulàncies. I l'Ajuntament d'aquí i també les associacions veïnals i tot han anat fent cada cop més pressió. Els veïns involucrats, propietaris de terres aquí, s'han intentat anar informant i, bueno, primer multes, i ara ja fa 2 o 3 anys, o em sembla ben bé, que hi ha els guardes que informen, i es nota molt. O sigui, a nivell de cotxes aparcats ja no n'hi ha. I de gent, doncs, també no es massifica tant. S'ha de continuar igual, diguem. Les multes són molt importants per dissuadir el tema dels cotxes, però llavors l'educació i la pedagogia també està aconseguint bastant, jo crec. Bé, doncs aquí ens hem trobat tota una família. Hola. Hola, expliqueu-nos qui sou i com m'heu trobat aquest espai. A veure, doncs m'ho va comentar una amiga i la veritat és que és una meravella, no m'ho creia, és fantàstic. Però ens hem trobat que no podíem baixar en cotxe. Bueno, hem deixat el cotxe a dalt i hem baixat i la veritat que no ens hem adonat de que no es podia banyar. Però li hem preguntat a unes senyores i ens han dit que estava prohibit. Llavors, res, només s'han mullat els peus, però la veritat és que té tota la lògica que estigui prohibit, per conservar un entorn tan maco. Vosaltres heu posat els peus? Sí. Què? Com és això? Bueno, està molt freda i has de portar sabates del riu perquè si no et claves les pedres. És un entorn totalment verge. Sí. Però que ja ens hem enterat? Pues que ja no ho podem fer, però ha valgut la pena menys intentar-ho i com li han preguntat a unes senyores, pues ara sabem que ja no ho podem fer. Ha sigut molt, molt guai. Sí, hem fet aquí moltes fotos de les roques i tot. La veritat és que està net, és una meravella, una meravella. Jo els he felicitat a les veïnes, unes veïnes que han passat per aquí, i dic, oi, hagueu d'estar ben orgullosos de tenir aquest espai.
Sembla que les mesures aplicades per l'Ajuntament i la presència dels vigilants han fet disminuir els visitants d'aquesta zona. En qualsevol mes de juliol dels anys anteriors, això d'aquí estaria massificat.